nosaltres no podem aspirar a ser un país grandíssim, amb un gran territori, amb un enorme exèrcit, amb unes indústries monumentals, això no podem aspirar. I per tant, fa 50 anys no podíem aspirar a ser gran cosa. Avui podem aspirar a ser un dels països líders del món, com són aquests que són exactament igual que som nosaltres. I per a fer això jo crec que n'hi ha una sola cosa que ha de canviar, que és que ens ho hem de creure. Ens hem de creure que si avui no som el que volem ser, i si estem així, majoritàriament tots nosaltres, és perquè no som el que voldríem ser. Si no som el que volem ser, només tenim la culpa nosaltres. Ja no li podem tirar la culpa a ningú més, perquè el món avui ens mira amb simpatia. El món avui mira amb simpatia els països petits, mira amb simpatia els països amb una societat civil forta, mira amb simpatia la gent que vol construir, la gent que vol aixecar i unir-se en un projecte confederal, en un projecte en el qual tu eres part d'una cosa que comparteixes amb altres, cedeixes sobirania als altres, però tu mantens la teva sobirania pròpia. I jo crec que ara, el que és molt important del que està passant aquests dies, el que va passar en Arenys, el que passarà d'ací un mes així, el que continuarà passant durant tot l'any vinent, és que podem esborrar el passat. Nosaltres hem tingut un passat complicat, no ho amagarem. A mi m'han pegat a l'escola per parlar en valencià, en català. No estic parlant de fa 300 anys, estic parlant de la meva vida. A mi m'han pegat. Jo he vist els tancs a la porta de ma casa, al 23F a València, al carrer Molinell, i he tingut un tanc a sota, de casa, amb un senyor que tenia unes ordres molt concretes. Jo no vaig veure les urnes, no vaig veure cap urna, és que no tenia 20 i pico anys. Per això duc a les meves filles cada vegada que vaig a votar, sobretot a la menuda, perquè ella sí que ho pesca des de ben petita. Això ens ha marcat, això ens ha fet tindre por, això ens ha fet pensar que no podíem contra això. Però ens hem d'oblidar, perquè el món ha canviat, i igual que els Estats Units pot tindre un president negre que era il·legal quan va néixer, i de la mateixa manera que arreu d'Europa han aparegut tots estats nous quan ha caigut un mur que no podia caure, que era impossible que caiguera, de la mateixa manera nosaltres podem ser lliures, només depèn de nosaltres. Som els únics que tenim la responsabilitat d'aconseguir-ho. I el gran canvi és que tenim al nostre costat una cosa que es diu la Unió Europea, que parla en termes de democràcia. A la Unió Europea no se li pot anar a dir no tenen dret a votar aquests senyors. El dia del referèndum d'Arenys va haver un responsable polític espanyol que va dir els demòcrates el que han de fer és no votar. Bé, intenta-ho explicar això a Berlín, intenta-ho explicar això a allà, intenta-ho explicar fins i tot a París. La Unió Europea no pot concebre que si una gent vol votar no se la deixi votar, perquè això va en contra de l'arrel que ha fabricat la pròpia Unió Europea. I la Unió Europea, a més, ja ha dit com s'ha de fer això. Ja n'hi ha experiència, ja n'hi ha jurisprudència de la Unió Europea al respecte, i és molt clara. La Unió Europea, en el cas de Kosovo i en el cas de Macedònia, ja ha deixat clar que és el Parlament qui ha de proclamar la independència. I nosaltres tenim un Parlament. I que ha d'haver un referèndum, i que en aquest referèndum ha de votar el 55% de la població com a mínim, i el 50% més ha de votar que sí. Si es compleix això, la Unió Europea és la nostra garantia. I estem en condicions de complir-ho perquè només depèn de nosaltres. Hem d'aconseguir fer un referèndum oficial i hem d'aconseguir que vote un 55% de la població com a mínim i que un 50% més diga que sí. I això no estic parlant del 2014, ni del 2025 ni del 2100. Estic parlant de l'any que ve. I estic parlant de l'any que ve, per exemple, perquè l'any que ve hi ha eleccions. I és condició necessària que els nostres representants polítics, els partits, tots els que estiguin a favor d'això, acudisquen a les eleccions dient amb claredat: nosaltres estem a favor de fer un referèndum per l'autodeterminació. I és condició necessària que si el poble vol i els vota majoritàriament, ells assumisquen que des del Parlament es convoqui un referèndum demanant si volem o no ser espanyols. I evidentment, qualsevol vot val. Evidentment, qui vota que no és tan català com som nosaltres. Abans algú ha xiulat quan un senyor ha dit jo soc català i viva Espanya. Ens equivoquem, el senyor és igual de català que nosaltres.
món a dir això. I si guanyen els partidaris del no, seguirem sent espanyols. No deixarem de lluitar per això i buscarem un altre referèndum, però tenen dret a ser majoria. El que passa és que per primera vegada no n'hi ha cap condició que ens impedisca ser majoria a nosaltres. Vages on vages per aquest país, després de tot el que ens ha passat els últims anys, n'hi ha la sensació de que no n'hi ha res a fer, de que no podem fer ja res. Ja li hem dit a Espanya que ens accepte de totes les maneres imaginables. El president Maragall va fer un últim esforç. No n'hi ha manera. Si no n'hi ha manera, és molt senzill. Només cal votar. Perquè en democràcia el poder no el tenen els ministres, no el tenen els presidents, no el tenen ni tan sols els parlaments, no el tenen les grans empreses, no el tenen els grans diaris. El poder és la papereta que tu poses en l'urna. Ells és el poder real, com van veure ells, sí senyor. Quan de sobte la gent va anar a votar sabent que allò que estava fent, fins i tot si no tenia conseqüències legals immediates, era exercir el poder i dir-li al país i al món, i ara ells recordeu que ja hi havia corresponsals de televisions com la BBC, que el referèndum d'Arenys va eixir al New York Times, que no estem parlant de ninguna broma, la gent d'Arenys el que va fer va ser exercir no només el dret, sinó el poder. Nosaltres estem en condicions d'exercir el poder i estem en condicions d'aconseguir demostrar als partits polítics d'aquest país que una majoria de la població estem disposats a construir un estat independent i que no ens fa ninguna por. Al contrari, que ho volem. Si en els referèndums que van començar a Arenys, que segueixen el dia 13, que continuen el 25 d'abril i que continuaran tant com tinguin que continuar, aconseguim que 300.000, 400.000, 500.000 persones primer vagin a dir nosaltres tenim dret a decidir i ningú ens ho pot negar i per tant votem sí, no o en blanc, però sobretot molta gent diu volem marxar, volem ser un estat independent. Si aconseguim demostrar-los que això no és una minoria, que som una majoria important del país i que ja estem disposats a fer aquest pas, els partits polítics poden anar a les eleccions amb un programa en el qual diguen que aquest tema s'ha de resoldre. I poden convocar un referèndum, aleshores sí de debò, i quan convoquen aquest referèndum, aleshores sí de debò, legalment parlant, Espanya no el podrà aturar de cap de les maneres, perquè la Unió Europea no va tolerar que s'aturi un exercici democràtic com és aquest. Per tant, alguns diuen que el que vosaltres aneu a fer d'ací un mes exacte no tindrà, en diuen, transcendència pràctica. No us ho cregueu. Potser no tindrà pràctica immediata, però transcendència en va tenir molta. Si aconseguim que a Osona la majoria de la població vote, això és un canvi històric, com fer president Obama o com fer caure el mur de Berlín. I si aconseguim a més que guanyi el sí, és un canvi doblement històric. Però això, ho dic com a voluntari, i ho heu de fer vosaltres tots com a voluntaris, això no apareix del no-res, això s'ha de treballar. Aquí he fet càlculs així, per damunt, sou unes 300 persones. Sou 5.000 a votar, així, no? Vol dir que cada un de vosaltres ha de convèncer a 20. Però convèncer vull dir que res deixi-ho d'ací i que bé que ho hem fet. Heu de buscar els que no ho tenen clar, un a un, i explicar-los de paraula. Les eleccions es guanyen arrapant-se a terra, es guanyen guanyant vot a vot. I el dia de les votades, si aneu al bar i n'hi ha 2 premis en cafè, els heu de preguntar si han anat a votar. Si no han anat a votar, els agafeu i els porteu a votar i si cal els pagueu un cafè. Però no es guanyen les eleccions d'una altra manera. I això són unes eleccions i és una campanya electoral. I són unes eleccions i és una campanya electoral que hem de guanyar. Perquè si la guanyem,